Solidaris, perquè el més important són les persones. Si ja és difícil assolir la plena igualtat entre homes i dones en els drets civils, en l'accés al mercat laboral, els sous per una mateixa feina, en els drets reproductius, a països suposadament desenvolupats i suposadament democràtics, imagineu-vos que les dones fossin discriminades per un fet tan biològic, tan natural i tan inevitable al cap i a la fi, com és la menstruació. Namo Surya Surya Namo Chandra Chandra. Alba Miquel, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda, molt bé. Això passa, oi, avui dia? I tant, i més del que ens pensem i més del que ens agradaria. On? En concret, on treballem nosaltres, és al Nepal. Al Nepal. Namo Raja Santama Sansanta Rupe. Namo Paramattatanga Tattang Sarupe. Què els passa a les dones del Nepal quan tenen la menstruació? Al Nepal, i això en particular és una pràctica que es dona a les àrees hinduistes, quan les dones menstruen es fa una pràctica que s'anomena Chaupadi. El Chaupadi vol dir que la dona és considerada impura mentre està menstruant i no se li permet l'entrada a casa. Aleshores hi ha diferents... No pot entrar a casa? No pot entrar a casa, no. Llavors què fa? Ha de marxar? Ha de marxar i llavors aquí hi ha diferents graus de la duresa amb què es dona aquesta pràctica. Pot ser que tingui una habitació a part habilitada per ella mentre menstrua o en el cas de, per exemple, l'oest del Nepal, que és on estem treballant nosaltres, a vegades tant pot ser que estiguin a l'estable amb les vaques com que estiguin en una cabana allunyada de la comunitat, sense cap mena de mesura higiènica, sense tampoc protecció pel fred o per la calor, és a dir, en unes condicions bastant lamentables. Sense aigua? Sense aigua. Sense sanitat? Sense sanitat, tampoc no tenen productes menstruals. L'alimentació que reben, a més, és pitjor de l'habitual perquè representa que certs aliments tampoc no els poden menjar, els primers dies no es poden rentar. I estem parlant d'una... Clar, això els deu passar un cop al mes. Mínim. Una setmana cada mes. Sí. Tranquil·lament. Sí. Estem parlant de les dones que en moltes comunitats, en moltes famílies, són el motor de la casa. I tant. Perquè són les que treballen, perquè són les que tiren endavant la família quan hi ha nens, quan hi ha nenes. El govern del Nepal això ho sosté? No, el govern del Nepal va prohibir aquesta pràctica, deu fer... Ara no me'n recordo exactament, però en l'última dècada la va prohibir. El que passa és que després, sobretot en aquestes zones més remotes, no hi ha manera d'implementar-ho. És més, hi ha activistes locals que han anat allà amb la llei a la mà a fer saber a la gent que allò és una pràctica il·legal. Els hi han fins i tot cremat les cabanes i el que passa és que després el que fan és amagar-les, aquestes cabanes, per tant, encara empitjora més la situació. La clandestinitat encara és pitjor per a aquestes dones. I això per què? És una pràctica establerta per una raó cultural, religiosa, és molt ancestral. Passa com, i que ningú se m'ofengui amb la comparació, perquè segurament no és el mateix, però Déu-n'hi-do. Passa com amb els països on es practica l'ablació, la mutilació genital femenina, que s'emmascara en raons religioses, però que en el fons són més recents del que ens pensem? Sí, el tema ara mateix no et sé dir realment com d'antiga és aquesta pràctica, però sí que és veritat que s'utilitzen motius religiosos per implementar una pràctica que a l'hora de la veritat poc té a veure amb la religió, perquè no a totes les zones hinduistes es practica o no es practica d'aquesta manera, com a mínim. Per tant, vol dir que això passa al Nepal, però és probable que passi en altres regions, per exemple, de la Índia o de Bangladesh. Per exemple, al nord de la Índia es dona, no és el Chaupadi, no s'anomena així, a més. Sí que és veritat que, per exemple, a les dones no se'ls hi permet entrar a la cuina, però la duresa de la pràctica, tal com es dona a l'oest del Nepal, que jo sàpiga, la Índia no és així. És a dir, sí que tenen unes limitacions, però no és una cosa tan dràstica ni tan bèstia. Ja ho hem dibuixat. Rato Baltin, què significa? Vol dir galleda vermella. Per què una galleda vermella? Una galleda vermella, per una banda, perquè el vermell és un color molt significatiu al Nepal. Per què? Des de
un dels colors de la bandera, també és un dels colors que més porten les dones i, evidentment, té una associació molt evident esclar. amb la menstruació. Clar. I el tema del cubell, perquè amb el projecte Rato Baltim, precisament, que estem portant a l'oest del Nepal, una de les coses que fem és donar un kit menstrual a les noies i a les dones que es presenten voluntàries i que fan els nostres tallers, que els hi donem dins d'un cubell metàl·lic una copa menstrual, que les copes menstruals ens va donar una empresa que es diu Rubicap, una tovallola, una pastilla de sabó, les instruccions de com utilitzar les copes, que evidentment també se'ls hi fa formació, i el cubell aquest també els hi serveix tant per portar-ho tot, com per anar a buscar aigua, com per bullir la copa menstrual entre usos per esterilitzar-la. És a dir, d'aquí ve el nom del projecte. I s'entén que aquest és un primer pas per a les dones en aquest moment en el que són defenestrades de la comunitat, però que hi ha una segona part, que és la de l'educació, la de convèncer tothom que aquesta és una pràctica molt negativa. Vull dir que aquest cubell ha de tenir data de caducitat, entenc. Sí, és a dir, a veure, d'entrada, nosaltres no anem a convèncer ningú, el que pretenem és generar una reflexió dins de la pròpia comunitat. Sí que, a part d'entregar aquests kits, a part d'explicar com utilitzar, a més, amb infermeres voluntàries locals, fem formació tant pel que és menstrual com, per exemple, a les escoles, tant amb nens com amb nenes, els hi fem educació sexual perquè entenguin, per desmitificar també el que és la menstruació, perquè entenguin que és un procés biològic totalment natural. Que no té res a veure amb puresa o no puresa. Exactament. I després, la Clara, una de les cofundadores, ella també porta ja anys fent tallers de fotografia participativa, també els està fent allà, en aquest cas centrats al voltant del tema de la menstruació. Aleshores, el que intentem també és donar-los diferents perspectives que entenguin com la menstruació es viu de maneres diferents en diferents parts del món, com a vegades, per exemple, hi ha tradicions que potser tenen alguna cosa en comú amb el Chaupadi, però que estan enfocades d'una altra manera, no? Per exemple, els natius americans, en algunes tribus, tenien el que eren les cabanes vermelles, que les dones també passaven la menstruació dins d'aquestes cabanes, però no era un càstig, no era perquè fossin impures, sinó tot el contrari, perquè es creia... Per divinitzar-les. Era el moment que estaven més en contacte amb la divinitat i amb el poder de la creació, i elles estaven a aquestes cabanes per descansar, per cuidar-se i per estar en contacte amb el que és sagrat. I en aquelles societats indígenes matriarcals en els que la dona tenen un gran poder i un gran paper, doncs, evidentment, passa just al revés del que està passant al Nepal. Correcte. I que no és descartable que potser aquesta tradició allà comencés de la mateixa manera. Això ja no ho sé, però... Clar. सुनिए सेध पीर सुरनाथ सुनिए धरत दवाले आकाश सुनिए दीप लो पाता सुनिए पोह न सकेगा. Quan l'Alba parla de nosaltres, quan l'Alba parla de la Clara, es refereix a la Clara García Ortés. Els solidaris connecten en aquests moments en directe amb el Nepal. Clara, què tal? Bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda, molt bé. On et trobes exactament en aquest moment? Doncs en aquests moments estic a l'escola de Basti, d'un poble del districte de Cham, que està a unes 4 hores caminant des del poble més proper. Respecte de la capital, on et trobes? A veure, el viatge fins aquí va ser com unes 22 hores de Katmandú a Dangari, unes 12 hores més de Dangari a Mangalsen i després unes 4 o 5 hores, unes 2 hores més en jeep i les 4 hores caminant. Ens hem d'imaginar una regió molt, molt, molt remota, eh? Sí, estem pràcticament tocant a la Índia i al mig de Nepal, diguéssim, i tocant a la Índia, ben bé a la zona oest. És una zona que no té grans muntanyes, són hills, que diuen aquí, són muntanyetes, que van pujant cap a 2.000, baixen, pugen 2.000 i baixen. I és una zona de molt difícil accés. Quan hi vas arribar i fins quan t'hi estaràs? Vam arribar fa uns 7 dies, estem el dissabte, cap al pròxim poble. Molt bé. Esteu fent ruta, per tant, i fins quan hi us hi estareu? Ens hi estarem fins a final de mes, perquè després del segon poble anirem a Mahendranagar a parlar amb una escola d'infermeria per poder que ens ajudi.
Costa una mica d'entendre, Tenim problemes amb la cobertura. Ricard, truqueu una altra vegada, si us plau, a veure si així recuperem millor aquest contacte. Alba, mentrestant, els homes ho han entès? Mira, fins ara teníem una mica... És a dir, el que sabíem fins ara, i fins i tot abans de començar a implementar el projecte, sí que és veritat que teníem homes que ens donaven suport ja d'entrada. Moltes vegades gent més educada, potser, però el personal mèdic, personal sanitari, fins i tot el personal de l'ensenyança, d'entrada ja estaven disposats a col·laborar-hi. Teníem una mica el dubte de fins a quin punt, després, quina seria la recepció amb la població. La Clara, i suposo que ara ens ho explicarà, l'experiència ha sigut que realment els homes mateixos els hi diuen a les dones que elles són qui, si volen decidir acabar amb aquesta pràctica, ho han de fer. Ho podran fer. Això no vol dir que possiblement no hi hagi algun home que pugui tenir una opinió diferent, però l'actitud generalitzada és que sí, elles creuen que s'ha d'acabar amb això, doncs endavant. I han entès que sigueu precisament dones les que els ho aneu a explicar, això? Perquè a vegades en societats on aquests sentiments tan patriarcals, tan masculins, tan masclistes, que els ho vingui a explicar una dona, a vegades és per posar una barrera i no voler-les escoltar. A veure, sí que és veritat que d'entrada, per exemple, tot el que són els tallers, exceptuant el que és l'educació sexual a les escoles, que tant és per nens com per nenes, els tallers es fan amb dones exclusivament, també per donar-los la llibertat de poder parlar obertament. Exacte. El que passa que sí que és veritat que sembla que hi havia una necessitat molt gran de parlar d'aquest tema i de tractar-lo. Fins ara imperava una mica la llei del silenci i pel que sembla es feia per pressió social. No li agradava a ningú, però es feia per pressió social. Per allò de que s'ha fet tota la vida, què diran si ho canviem, ara seràs tu el primer que hagis de canviar això, la primera no, Déu-nos en guard. Sí, sembla que sí. Després també hi ha una sèrie de creences bastant arrelades, com hi parlàvem abans, es barreja amb la religió aquí, com que se'ls diu que si entren a casa o es queden a casa mentre menstruen, els hi cauran tota mena de malediccions sobre elles i la família, no? Aleshores això possiblement ja serà una mica més difícil de tractar. Si tractar una superstició en aquest sentit és més difícil. Clara, què tal? Ets aquí una altra vegada? Sí, aquí estic. És que, clar, ets molt lluny i, a més és una regió de molt difícil accés per les comunicacions. Explica'ns com funcionen aquests tallers. Sí, d'entrada nosaltres havíem pensat fer un grup junt amb les dones i les nenes a la sortida de les escoles. Però a cada poble que anem ens trobem que el grup de dones té una disponibilitat diferent, no? Per exemple, aquí a Basti el que hem fet ha sigut a les 7:30 del matí hem fet per les dones ja casades o amb nens, però més o menys dones joves, i a les 3 de la tarda hem fet els tallers per les nenes, que és quan surten més o menys de l'escola. I el que hem estat fent és, primer, fer, sobretot a les dones, encarant-li a l'educació higiènica i menstrual, ensenyar altres cultures com porten el tema de la menstruació, i ensenyar-los vídeos i fotografies d'això, i això els ha obert molt la ment. I llavors els hem donat càmeres, tant a les nenes com a les dones, perquè fotografiessin coses que elles volguessin canviar o que no els agradessin de quan tenen la menstruació. Que bo! Ens ha sorprès molt, sí, ens ha sorprès moltíssim, perquè nosaltres no vam dir la paraula xàupari en cap moment. Ni nosaltres ni les infermeres que estan a l'escola fent l'educació sexual hem parlat del xàupari. I en canvi ja les primeres fotos que ens van portar van ser cabanes de xàupari. Les primeres fotos que ens van portar ja va ser de bols de llet que no es podien veure, de verdures que no poden menjar, no? I elles mateixes estaven demanant a crits que les ajudéssim a parar aquest tema, no? Realment elles volen parar però no saben com. Clara, tu parles de no poden prendre llet, quines verdures no poden menjar? Dóna'ns aquests detalls més particulars perquè ho entenguem. Sí, no poden menjar cap verdura. Fruites poden menjar, crec que és el mango, i el plàtan el poden menjar però no poden tocar l'arbre del plàtan, diguéssim, perquè es creuen que quedaran infèrtils, no? Llavors, de llet no poden menjar cap làctic i realment s'alimenten només d'arròs blanc i de rotis de pa
a més, bastant dur, que mengen aquí, i és l'únic que mengen. Llavors, l'aigua, per exemple, elles no la poden anar a tocar directament. L'aigua de beure li han de donar. Ells s'han de seure fora les cabanes de Chowpaddy i que li donin l'aigua. Llavors, com no treballen a la cuina, han de treballar en altres llocs. I els dies que tenen la menstruació resulta que treballen molt més fort que quan no la tenen. Que precisament és quan potser estan més dèbils físicament. Exacte. És quan han d'anar al camp, o per exemple sí que picar la farina amb aquests martells, aquests... Sí, moldre el gra, vaja. Sí, moldre el gra, totes aquestes coses sí que ho poden fer. No? I els hi toca fer aquestes tasques en aquell moment. Llavors, una altra cosa que ens ha sorprès, no sabia, jo, és que no els hi deixen fer servir els lavabos. Ah, a més, a sobre. Sí, a més, les latrines que hi ha aquí són molt bàsiques, però a més, quan tenen la regla no els hi deixen anar al lavabo, han d'anar a la muntanya. Que per això la galladeta que els hi vam portar els hi ha fantàstic. Home, no? Tu diràs. Per aquest tema, sí. Però, a més, a cada lloc és diferent, no? Això és a Basti. Basti ens hem trobat que hi ha un lletrero al mig del poble que diu benvinguts al BDC, la municipalitat de Basti, poble lliure de Chowpaddy, no? Oh! I realment a tot arreu està ple de Chowpaddy, no? És molt curiós, molt curiós. Una ONG va venir aquí, van estar fent uns tallers, van estar fent unes xerrades, juntament amb el govern, van destruir les cabanes de Chowpaddy i van declarar el poble Chowpaddy Free. Quan van marxar, evidentment, les nenes es van quedar al carrer i sense cabana. S'han construït les cabanes, les tenen més amagades, hem trobat que inclús són realment 4 trossos de pal coberts de palla, molt dur veure com elles estan, però molt esperançador, elles volen canviar. Jo estic molt contenta de l'art. Clar, perquè els canvis han de venir des de dintre de la mateixa comunitat i perquè a vegades que vinguin de fora amb idees més o menys revolucionàries no serveix sinó per agreujar el problema. Ara ens ho explicava fa una estona l'Alba, és això que ens deies tu ara fa un moment, Clara. Sí. Clara García Ortés, moltes gràcies per aquesta intervenció des del Nepal. Et deixem que puguis continuar la teva tasca, que a més ara ja deu ser tard. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Alba, totes dues, tu i la Clara, sou membres de Be Artsy. Sí. Què és Be Artsy? Be Artsy és la ONG que hem creat. D'entrada, ja feia cert temps que parlàvem de potser crear alguna mena de projecte conjunt. La Clara portava 2 anys ja fent aquests tallers de fotografia participativa en diferents comunitats a diferents països asiàtics i va arribar un moment que la cosa també creixia, però com per intentar buscar una mica un marc, no? Més enllà de jo faig això i tinc aquesta gent que m'ajuden però que no sabem ben bé. I llavors va ser quan la Clara va visitar l'oest del Nepal, va descobrir tot el tema del Chowpaddy, ens va impactar moltíssim, vam decidir que volíem crear un projecte una mica més organitzat, més amb cara i ulls, i a partir d'aquí, i específicament també, no descarta que després no desenvolupem altres projectes, però d'entrada per fer el Rato Baltin, vam crear Be Artsy. Be Artsy com a organització, al final, en el que utilitzem disciplines artístiques d'una manera o altra, una d'elles és la fotografia, no?, en aquest cas, però amb un objectiu social, amb un objectiu d'aplicar-ho no només per fer art per l'art en si, que també està molt bé, sinó per portar-ho a comunitats a qui això els hi pugui fer un servei. La creativitat al servei del desenvolupament. A la Clara no l'hem mantinguda més estona per la dificultat que teníem amb la línia de parlar amb ella, però entenc que aquestes fotografies que ella explicava, aquestes càmeres que van entregar les nenes, més enllà de ser unes simples fotos, són un element per la reflexió, per després poder-ho parlar en el grup, en el taller, etc. I tant, i no només això, sinó, a veure, aquí també depèn dels mitjans que hi hagi, en principi, entre totes les coses que han de portar a sobre, una d'elles és una impressora, perquè el que es procura sempre que hi ha els mitjans
és fer una exposició amb aquestes fotos. Clar. I la idea en aquest cas és fer-la al mig del poble perquè la vegi tota la comunitat. I d'aquesta manera ajudar també això, que ho vegin. L'aspecte visual és molt important a vegades també, no? El veure que les dones han fet aquestes fotografies i que no ho vegin només elles, sinó que ho vegi tothom. Els homes sobretot, a més. Sí. I tant. Per tant, es pot fer cooperació a través de les emocions, de la creativitat, de l'art. I tant, i a més jo crec que l'emoció és el que més arriba. És a dir, la racionalitat o el racionalitzar ens dona una comprensió, però jo crec que el que ens acaba movent a l'acció sempre és l'emoció. Aquesta és molt bona frase perquè sigui al final. Alba Miquel, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. A Facebook, a Twitter i a catradio.cat, solidaris, amb Adrià Bas.